l'Agbar està present en un territori i una ciutat com Martorell és l'oportunitat de poder sumar amb l'Ajuntament, amb la Creu Roja, en una iniciativa que el que pretén és posar en el centre la persona i a partir d'aquí com poder-la empoderar perquè tingui la capacitat d'escollir el seu propi pla de vida. I això ho fem gràcies a un equip magnífic de professionals, de voluntaris que estan donant l'oportunitat a més de 15 persones de poder tenir una millora en el seu dia a dia i sobretot, el més important, la dignitat que persegueix on activat i que des d'Agbar intentem que sigui una realitat i una realitat que creixi, una realitat que arribi als ciutadans i ciutadanes de Martorell i de tots els indrets on Agbar està present. Bé, doncs la millora més important és la de poder millorar la vida dels conciutadans de Martorell, en aquest cas 15 persones. Poder ajudar a 15 persones més enllà de les prestacions socials que es poden donar en un moment puntual de la vida, el fet de fer aquest empoderament, aquesta formació per trobar feina i capacitar-les és de per vida i al final és que una persona pugui agafar les regnes de la seva vida i tirar endavant. Para ello, Cruz Roja programa una serie de formaciones para realmente llegar a estas personas y abrirles y que puedan entrar dentro del mundo laboral actual. Y así lo logramos gracias a este equipo tan fantástico que tenemos, que es la administración pública, la privada y la social. Y yo creo que trabajando los tres juntos siempre lograremos hacer grandes cosas.